Degut a que l'exposició me la va demanar el Museu d'Art Modern de Tarragona, el que vaig realitzar va ser una tasca d'identificació estètica amb les maneres de la pintura de principis del segle XX que conté el propi museu. El que he fet ha sigut transportar o copiar una de les peces de la col·lecció que va pintar un pintor que es diu Josep Noguer el 1910, que es titula Les fins de Roscoff, que em va semblar de les peces més maques que té la col·lecció. La manera va ser com una espècie d'empatia estètica, una mica posar-me a la pell d'un pintor de paisatges i intentar esdevenir un pintor romàntic, diguem-ne, tractant aquesta mena d'estètiques des d'una forma personal i afegint-li components conceptuals. Per tal de donar-li un sentit en aquesta amalgama, una esfinx l'esfinx grega es composa de 3 cossos, que és un cap de dona, un cos de felí i unes ales d'àguila, normalment. I em va semblar pertinent destripar aquests 3 cossos i treballar el tema de l'esfinx, que és el que articula una mica l'exposició, ja sigui dibuixant-la, en peces bastant grans, dibuixos bastant grans fets al carbonet, o usant aquesta simbiosi de 3 cossos d'una manera astral per atorgar-li en aquest quadre del Josep Noguer, que és una sortida de sol, una espècie de paisatge de ciència-ficció composat de 3 sols.